imagineu tenir l'escola a primera línia de platja i que quan sortíeu a les barxos poder-vos remullar els peus al mar? Doncs això havia estat una realitat a la Barceloneta, amb l'Escola del Mar. En aquest Barcelona Express us expliquem aquesta història de pedagogia moderna i també de bombardejos feixistes i us explicarem també els plans de l'Ajuntament per recuperar l'edifici. L'Escola del Mar estava situada just on som ara, a l'espai obert situat al final del carrer d'Emília Llorca Martín, on hi havia la platja dels pescadors, i on ara podrem trobar un faristol de memòria que explica la història d'aquesta institució pedagògica a la Barceloneta. Creada el 1922 per la Mancomunitat de Catalunya, acollia nens i nenes al 50%, això sí, per separat, però dins d'un projecte pedagògic que situava l'alumne al centre de l'educació i combinava l'ensenyament amb les activitats a l'aire lliure, que per això estaven en primera línia de platja. Pel que fa a l'edifici, tenia 3 cossos en forma d'U. Era de fusta i tenia una planta baixa més una planta primera sobre columnes de ciment armat que feien de fonaments. L'Escola del Mar va funcionar com a referent pedagògic fins al 7 de gener del 1938, quan un dels pitjors bombardejos de l'aviació feixista italiana el va destruir completament. Només van quedar els fonaments. El franquisme va destruir l'edifici, però l'escola va sobreviure. Primer es va traslladar a Montjuïc i a partir del 1948 al Guinardó, on encara existeix la mateixa Escola del Mar, amb el mateix concepte pedagògic i que ja és una institució centenària. Pel que fa a l'edifici, era realment singular, tant que fins i tot l'Ajuntament de Barcelona ha estudiat fer-ne una rèplica. La idea es va llançar l'any 2023, però de moment encara és un projecte. Al febrer del 2025 es va reprendre la iniciativa amb la proposta d'ubicar-hi un futur museu pedagògic de Catalunya, però de moment encara cal determinar-ne la ubicació d'aquesta còpia de l'edifici original, que s'hauria de situar preferentment a la mateixa Barceloneta o, en segon terme, al front marítim de Sant Martí. Què? Us hauria agradat sortir a l'hora del pati i ficar-vos directament a l'aigua? A mi, sí. Sí, una diva emocional, no? Jo crec que al final, o sigui, doncs, la meva aura com a Julieta, no? Que és el que deia abans, no? Aquesta mescla de tot, no? Va haver un punt del projecte que vam dir, home, com anem a fer? No vull triar un camí o altre, no? Vull intentar trobar una fórmula, que és la meva fórmula personal, que és que ajunti tot, no? Aquesta part més emocional, però també aquesta part més performàtica i més divertida, no? Perquè jo, evidentment, les meves lletres són sèries, però també m'agrada viure el projecte d'una manera més divertida, no ser tot tan recte, no? Tu ets una diva. Tu per mi ets una diva. Clar, evidentment, o sigui, és que ser una diva per mi és, doncs, creure en qui ets, en el que vols i lluitar-t'ho, no? I defensar el teu, sempre, saps? Al final, vull dir, per mi, la Muixca, per exemple, dic, és una diva, no? I ella diu, no és una diva, sí, per mi és una diva, no? Perquè és com, defensa el seu, creu en el seu i això em sembla superinspirador. La meva mare també és una diva, saps? Per mi, aleshores, no sé, jo crec que al final totes som dives en realitat, no?